Tomato Assassin! Això que et donava per mort. Encara no sé com vas sobreviure a l'atac calculat assassin. Ho vaig passar molt malament. Si no hagués estat pel meu pare, no hauria sobreviscut. Així que en Tomato et va salvar, Sí, llavors jo era més petit. Em perseguien unes unitats enemigues, però el meu pare va aparèixer quan menys ho esperava. Et donava per mort, però veig que ets tot un assassin. Poc ha faltat, pare. Al poblat ja no queda res. Com és que has trigat tant en venir? Em van donar la notícia enmig de la guerra i em van dir que no havien quedat supervivents. I els teus amics? Són morts. Els cocs no fan presoners. Aquest planeta sembla un cementiri. I per si no t'has donat compte encara, hem perdut la guerra. Tu ets l'única esperança que queda, nano. No et preocupis, pare. Ara estarem junts. Ho sento. Això no pot ser. Ets massa jove per venir amb mi. Però, pare, jo vull estar amb tu. Banana, ara és molt perillós que estiguis amb mi. Has de fer-te més fort. I aquestes unitats enemigues, si no arribo a defensar aquí, t'haguessin destruït. I ets massa important perquè moris. No és just. Hauràs de ser pacient. Fer una llarga hibernació, nano. Quan sigui el moment, et vindré a buscar. Llavors em deixaràs sol. No et preocupis, banana. No et deixaré mai sol.